Bueno, muy buen día, estoy aquí a Hanoi, ¿vale? Estos son los carriles de Hanoi, andan de puta madre, ¿vale? Estoy como un churri, pero no sé de qué no voy a sortear a la cámara. You want to be my blog? Ya. Yeah. Vale. Es el team, ¿vale? Es mi también, y es muy guapo, la verdad. Y pues re, ya veo que hemos sonriendo. Y eso, ¿vale? Así que bueno, una mica de la... Una mica el tema de avui serà anar a veure el mausoleo de Ho Chi Minh, el museu de Ho Chi Minh i el Army Museum, ¿vale? Va anar a meter el Barça, perquè el Barça va guanyar el Madrid, 2-1. Aquí teniu l'escut, ¿vale? I de puta mare. Així que bueno, ja vaig contant com va el dia. A mi m'ha començat molt bé, la veritat. Així que fins ara. Bueno, molt bones. Parlo des de Hanoi, ¿vale? La capital. Ahí vaig estar tot el dia amb el xaval, me va portar amb la moto per tot arreu, però em va gastar la bateria allà al bar, perquè va començar a jugar als videojocs i això, i em vaig estar tot el dia sense bateria, amb la qual cosa no vaig poder gravar res. Vam anar al llac, i vam fer diverses coses, vale? És el meu penúltim dia, ara sí que em vaig al mausoleu de Ho Chi Minh, vale? M'han ficat la camiseta de Vietnam per anar a veure Ho Chi Minh, en senyal de respecte, i no res. Aquí hi ha motos per tot arreu. No pot passar. I bueno, per això, vale? Així que bueno, ja vaig contant com era el dia. Així que fins ara. Ara ja estem davant del mausoleu, vale? Allà hi ha el que és el museu, el mausoleu, vale? I una mica tot això és el conjunt de Ho Chi Minh. Ho Chi Minh em sembla que és la persona més important de Vietnam del segle. El segle passat, vale, era el president de Vietnam quan hi havia la guerra. I bueno, no sé si es pot entrar o no es pot entrar o no sé què passa, vale? Però bueno, ja està, ara us explico què tal. Bueno, m'he quedat sense veure el mausoleo perquè obre de 9 a 11 solament, que Ho Chi Minh té que descansar, que està molt gran ja. Amb la qual cosa, bueno, pues això, ja vindré demà si m'aixeco. Però bueno, suposo que sí, perquè és una cosa molt interessant a veure. El museu també està tancat fins a l'hora i mitja. Han d'anar a dinar aquesta gent. I bueno, em vaig a la One Pillar Pagoda llavors. Així que res, fins ara. Bueno, mentre espero, vale? Vaig entrar a aquesta pagoda, que em sembla que serà la pagoda del Ho Chi Minh, perquè està al cantó de Ho Chi Minh, ¿vale? Està molt decorada, la veritat, molt xula, amb totes les sabates, ¿vale? Està superguai, la veritat, xulíssima, aquí ho veieu. Tenim els budes, està super, super decorada, ¿vale? Aquí està l'escultura de Ho Chi Minh. I no res, per això no sé ben bé que hi ha per aquí. I una ja teniu el Buda, vale? Això és el que vindria sent, aquesta pagoda. Petiteta però molt xula. I bueno, vaig entrar al museu de Ho Chi Minh, és aquest, vale? Tot està al mateix puesto, més o menys. Hi havia una gent que m'havia dit que havia estat tancat fins a l'una i mitja, però no, m'havia arribat i està obert, vale? Amb la qual cosa, aquí està el museu de Ho Chi Minh i ara vaig parlant de què va el tema, així que fins ara. Bé, ja dins del museu ens trobem, el primer que trobem una frase, vale? El meu últim desig és que el nostre partit i la nostra gent reuneixin el seu esforç per construir un Vietnam pacifista, reunificat, independent, democràtic, amb pròsper, i fer una bona contribució a la revolució del món, vale? Està el president del testament de Ho Chi Minh, vale? Sembla que, bueno, serà una mica de fotos, vale? Una mica de tot. Així que, bueno, això és el museu. Aquí teniu el testament de Ho Chi Minh, vale? I, bueno, de moment aquest primer pis, pues, està... Hi ha una mica de propaganda del país, vale? I els bons que són, i això, vale?
Y bueno, aquí tenemos una serie de articles del president, con el gorro que usaba al Palau, o bueno, unas sandalias. Y bueno, pues eso. Aquí está el president. Y bueno, aquí tenemos también una colección de articles de quan va morir Ho Chi Minh, ¿vale? Está exhibit el article rus, perquè bueno, són molt amics, els russos i els vietnamites, perquè bueno, per això el comunisme i tal, ¿vale? Així que bueno, anem a vaig al segon pis a veure què més hi ha per aquí. Hi ha una foto de la victòria de Dien Bien Phu, ¿vale? En 1954, en el qual pues va representar el final de la guerra entre francesa, ¿vale? La batalla de Dien Bien Phu representa una gran victòria del nostre país i el triomf comú per a totes les nacions oprimides, ¿vale? Està tot ple de fotos i bueno, està bastant ben explicat tot, però bueno, la gent se llegeix totes les fotos, però jo no. Jo solament dono un tomet i ja en tinc prou. ¿Vale? Així que res. Molta propaganda. Però bueno, està bé, eh? Aquí veiem una pedazo escultura de Ho Chi Minh, amb la qual ja m'he fet la foto, ¿vale? I bueno, em sembla que la següent part del museu serà més interactiva. Més això, pues més... Això, interactiva, ¿vale? No es pot fumar. Una pena, però bueno, és el que hi ha. I bueno, hem de començar per aquí. Start from here. I bueno, per això, a veure què hi ha. Aquesta part sembla que serà més interessant. Aquí hi ha una mica el que és el hall, ¿vale? Del museu. Bueno, el hall. Pues la sala de dalt, ¿vale? No sé si veus en varios objectes i això, i bueno, pues aquí hi ha el Guernica, ¿vale? Una part dedicada al Guernica, on se veu, pues bueno, no se pot veure el cos de... els cossos aquests de... que va pintar Picasso, i bueno, també hi ha Joan Miró, i bueno, està molt xulo, la veritat. Hi ha una pintura de Dalí, la dels rellotges, en el qual, bueno, aquesta gent també saben apreciar l'art català. En el qual, de conya. I l'art andalús. Em sembla que Picasso és andalús. És de... Bueno, és... No sé d'on és Picasso. Però és andalús gairebé 100%. I bueno, la veritat que el museu és una mica raro, s'ha de dir, ¿vale? Sembla més un museu d'art contemporani que no pas de Ho Chi Minh. Bueno, explica una mica el tema del Ho Chi Minh, però amb objectes varis i escultures i coses així abstractes, ¿vale? Podeu veure que això és abstracte total. I bueno, per això, ¿vale? Jo és que no tinc molta ganes de llegir, perquè ahir també... Ja sé que és una constant, però ahir també vam sortir de festa. Vam sortir amb el xaval. El xaval va pillar una turca, però va molt impressionant. Jo també, però no tant com ell. I bueno, he dormit amb mi també avui. Així que res, això, vale? I bueno, ja m'he sortit del museu de Ho Chi Minh, vale? Està bastant bé, la veritat. S'ha de llegir molt. Però jo no tinc ganes de llegir, ja més, ni tinc ganes de res. Tinc ganes de tornar a casa. Però bueno, molt bé. Estic cansat avui, perquè bueno, aquesta última setmana he fet festa contínua. A part, avui al matí vam gastar moltes energies. Amb la qual cosa, això, vale? Me'n vaig ara... Me'n vaig a la pagoda d'un pilar, que també em molt interessa. Així que res, ja vaig parlant quan estic allà. Hem anat al Botanical Garden, vale? Ha entrat més que res perquè és un camí més curt per anar a la Trangkuok Pagoda, que és la pagoda d'un pilar, vale? M'han fet pagar 2.000 dongs, però bueno, això no és res. Són com a 20 cèntims o així. Fot un dia de merda, però un dia de real merda,
Una pena perquè els últims dies ja fa 4 o 5 dies que no surt el sol i no ho entenc perquè he tingut calor en tot el viatge i ara resulta que ara acabo i no fa calor, però bueno, és el que hi ha. Vale? Així que res, a veure si surt el sol, però no crec perquè està plovent. Aquí estic jo amb la meva tablet també que s'està mullant, jo també m'estic mullant. La senyora m'ha dit que hi havia una sortida, però no hi ha cap sortida ni res, així que m'estic fent aquí el tomet al parc, que bueno, està xulo la veritat, però no té res especial. I bueno, a part de que no pare anglès, pues total, si pares l'entrada, pues ja estàs contents, te diuen que sí a tot. Així que bueno, això, que m'estic mullant, joder. Fins ara. I bueno, estic al West Lake, vale? Aquí està, que allà pues, també està, és un llac que el xaval ahir em va donar tot lo tom amb la moto, són 18 quilòmetres, i bueno, per això, vale? El West Lake, tenim una mica el que són els edificis, vale? M'està semblant una ciutat, bueno, és enorme, la veritat, però amb menys edificis d'aquestos grans com la de Ho Chi Minh, però bueno, aquí està, vale? Són Hanoi. Aquest home que està pescant i ha pescat una trutxa aquí al llac. Jo realment no sé si... A veure si la podeu veure. Aquí la teniu. El pobre animal. Aquí està. I res, això, ha pescat. El que és que no sé si són molt bons aquí els peixos del llac, però bueno, és el que hi ha. Ara anem a entrar a la One Pillar Pagoda, ¿vale? Que és això d'aquí, aquesta pagoda. Està a dins del riu. Ai, a dins del riu, a dins del llac. Hi ha musiqueta, la qual està molt xulo. Espera, que no vull gravar aquesta senyora. Vale, i bueno, aquí està, ¿vale? La pagoda d'un pilar. Ara ensenyo una mica més. Tenim una altra imatge, vale? Pues està tot ple de budes petitets. I bueno, aquí està el... Vindes a la pagoda. Mira, aquí està resant. Bueno, pues això, vale? Ahí está la pagoda. No es que sigui molt interessant, però bueno, és el que hi ha, vale? Aquí està. Aquí a la pagoda estan fent una cerimònia, vale? Tots són dones. Aquí ho veieu, aquí, doncs tots, vale? Està el Buda cantant, però... A part que canta molt malament, se li acople tot. Tenien un tècnic de so, com jo. I això, vale? Bé, em vaig a l'Army Museum, que ara ja ha parat de ploure. I tinc moltíssima sort d'haver-me trobat això pel camí, perquè és el sector central de l'antiga citadela de Hanoi i és Patrimoni de la Humanitat, vale? És molt estrany perquè no està anunciat als mapes que m'han donat a mi, a l'hotel, i tenen un Patrimoni de la Humanitat i no l'anuncien, però bueno. I bueno, molt content de poder visitar el cinquè patrimoni i últim, i els hauré visitat tots, així que de puta mare, vale? Això. No sé, hauríem de mirar d'anunciar-ho perquè és un Patrimoni de la Humanitat, ja m'explicaràs. Així que res, de conya. M'he pujat a la torre, aquí aquesta gent sembla que estiguin preparant un festival, amb la qual... Una pena perquè jo ja no estaré. Jo em vaig aquí dos dies, així que res, vale? Aquí no hi ha gran cosa realment. I bueno, per això. Fic una mica la història de la Citadel, vale? Que la tinc aquí. A veure... va servir de la capital de Dai Viet des del segle XI al segle XVIII. I bueno, pues això. El 2010 la UNESCO el va reconèixer com a Patrimoni de la Humanitat. I bueno, el primer que es veu a l'entrada de la Citadel, pues és un petit museu.
¿vale? Aquí fíjate, no traigo fotos, pero bueno. Aquí això és molt interessant, perquè són els cascos que utilitzaven la gent de l'imperi, ¿vale? I bueno, per això, ¿vale? No me passaré fent els vídeos. Però bueno, són molt interessants, els cascos. Aquest és l'aspecte que té per dins la ciutadella, ¿vale? Això. No sé ben bé... bueno, aquí hi ha com una... com una exposició d'artefactes, de relíquies, em sembla. La dinastia Nguyen. Aquí... això, vale? Un canyó i, bueno, no sé què més. Així que, bueno, el van ensenyar una mica més. I a... ja errors i diverses coses. He arribat a un lloc molt interessant, ¿vale? Que es diu D67, que és fique a revolucionari site, ¿vale? Va, però solament fique això, ¿vale? És un búnquer i bueno, tota la pinta d'això, no? Aquí hi ha una altra taula, que segur que es van prendre decisions molt importants, ¿vale? Teniu mapes, ¿vale? I bueno, sembla un búnquer total i absolut. Aquí fique que anem a la de 67. A veure, aquí té la porta aquesta que es tanque així molt... amb pany i forrellat. I bueno, anem a pujar a dalt. A veure què hi ha. Anem a pujar a lo que és la casa de dalt del búnquer, ¿vale? Es veuen aquí pues, coses molt interessants. ¿Vale? Com a despatxos del general van tenint un desk, no, el desk és l'escriptori. I bueno, per aquí això és molt interessant, no es pot treure fotos, però hi ha usades de reunions, ¿vale? Operació d'objectes, és molt interessant perquè veus pues, tots els noms dels generals, ¿vale? Quan, pues això, no? General Pampum, el d'Abandó, ¿vale? I aquest pues, suposo que era el més important, l'Eduan, que està aquí al cap de taula, ¿vale? I bueno, realment superinteressant veure els despatxos i veure, pues, poder estar a un puesto així, on se devien prendre decisions superimportants, amb la qual, pues bueno, i no hi ha ningú, que no hi ha ningú, tio. Sí que increïble poder estar aquí. Aquesta és la casa de 67, que això va servir de búnquer i per prendre decisions molt importants sobre la guerra. Vale? Ens ha explicat que bueno, una casa construïda normal, sense cap tipus de... sense cap tipus de... d'això, de... bueno, pues perquè no la bombardegessin, suposo. Així que res. Anem a veure... un lloc arqueològic, ara. I bueno, aquí teniu una relíquia, ¿vale? No sabem bé què és, però bueno. Hello. I això, ¿vale? Estic dins del palau. Però, vamos, bàsicament no hi ha res. No hi ha res. Veus, aquí hi ha com unes habitacions, però no sé. Té unes escales de metro, així que bueno. Per ser un patrimoni de la humanitat, està una mica mal explicat tot. No hi ha cap tipus de... cap tipus d'explicació de res. Una mica merda. Vale, aquest és el palau. Ah, bueno, sí que hi ha explicació, sí. La pagoda de la princesa, tal, tal... la pagoda fa tres nivells i bueno, això no és molt interessant. Aquí tenim unes escales de dragó que ens condueixen cap al Palace, ¿vale? Estan molt xules, la veritat. I bueno,
aquí, pues, més paraus. I aquí va estar construït al 1400 i pico, però això no té pinta d'estar construït al 1400 i pico, però bueno, lo que hi ha. A veure... Aquest és el palau, vale? El tenen aquí amb una pancarta, m'explicaràs. Però bueno, això, vale? El tenen una mica tot, vale? El palau pues, va estar demolit el 1886 i va pel colonialisme francès i bueno, van construir aquest xurro, vale? També va servir de casa per als comandants de la guerra a Vietnam. Així que, bueno, anem a veure ja dins què hi ha. Una mica l'interior del palau, ¿vale? Està molt xulo. Hi ha una cadira, que devia ser la cadira del president, o el president del rei o de l'emperador. I, bueno, per això. I teniu unes relíquies molt xules. Molt ben decorat. A veure si hi ha alguna altra habitació per aquí. I bueno, tot el palau pues, està amb això, amb exposicions, vale? De, això de pedres que van trobar. Es pot gravar, no? Però bueno. I bueno, pues això, no? Un teulat i pedres. I bàsicament pedres. Pedres, a veure, no són pedres normals, també són pedres decorades xulo, guai. Però bueno. Això. Vaig a veure el recinte arqueològic ara, però no sé si s'ha de tornar a pagar o no, perquè està fora de pues això, la Ciutadella, així que res. I no tinc cap tiquet, no m'han donat cap tiquet. M'han donat una targeta que la tinc que fotre a un puesto i ja està. Així que res, vaig cap allà. Així que estem a lo que són les restes arqueològiques, vale? No sé ben bé si és això o què és. A veure. Ah, sí, allà estan, ara l'ensenyo. Bueno, aquí estan les restes arqueològiques, vale? Però bueno, la veritat que tampoc, no sé, tampoc té gaire interès. A veure qui ens explica una mica. Però no sé, és molt feo tot. I bueno, per això. Aquí veiem els arqueòlegs que estan treballant. Hello! No fan gaire cas. Hello. I bueno, que encara estan traient les coses, vale? I bueno, per això, aquí estem. Una cosa que no entenc és com és que les ciutats se van ensorrar, vull dir, estan per davall del nivell que hi ha ara mateix de la terra. És algo molt estrany, no? No sé per què es van cobrir de terra. Però bueno, és una cosa que sempre m'he preguntat. Com és que les ciutats s'han d'escarbar? Si estan al nivell de terra, per què s'han d'escarbar? Però bueno, no sé, és una pregunta que sempre me l'he fet. I bueno, pues això. Si algú me la pot contestar, pues bé. I si no, pues bueno, també bé, perquè tampoc és que m'interessi gaire. Aquí hi ha més exposició, vale? La veritat que, bueno, no sé, està molt ben conservat. No sé si perquè està... És del segle XI i està super, super ben conservat, la veritat. Super, super, super ben conservat. Suposo que on està... Mira, mira. Però on està davall del terra, pues se conserven més les coses, però... La veritat que... Super ben conservat. Els gravats i tot. I és del segle XI, vull dir... Fa 800 anys. Molt xulo. I bueno, ja me surto de la Ciutadel, vale? M'ha decepcionat una miqueta, la veritat.
perquè, bueno, és patrimoni de la humanitat. I, a veure, jo considero que patrimoni de la humanitat tindria que ser coses que encara estan de peu i són realment interessants i antigues. Els edificis francesos aquests, bueno, també, no diré que no estan malament, però no està de peu. I, bueno, això, les pedres, bueno, està molt bé, el tema de que hi hagin pedres i que se conservin les pedres perquè estan sueltes, no estan en bon estat de conservació. Així que, bueno, jo no consideraria que hauria de ser un patrimoni de la humanitat. Però, bueno, és el que té, és el que hi ha, és interessant, realment és interessant. Però les coses que estan de peu, les coses que estan ensorrades o les coses que no estan juntes com les pedres aquestes, pues no m'interessa, no, sí que m'interessa, però no li de ser patrimoni de la humanitat, considero. Així que res, aquí està. I bueno, el que sempre passa, vale? Jo estic prenent mototaxis, estic rebentat. No hi ha cap mototaxi, és increïble. Ara, quan no el busques, no pare. Així que, bueno, a veure si hi ha un puto mototaxi. Que no hi ha cap mototaxi, no sé si és que no fa molt de plou, pues no tinc ganes de treballar, suposo. Així que res, a veure si treu un mototaxi. I bueno, ja estic a l'habitació de l'hotel. No l'ensenyo perquè està una mica derruïda. No està gaire derruïda, solament una mica. Tota la roba per terra, però bueno, que això de fer-se la maleta cada dia, i això era un rotllo patatero. I tindré que buscar dins de la bossa la roba també una merda. Així que bueno, això, vale? Ha estat un dia bastant guai, bastant interessant. Demà és el meu últim dia de viatge i bueno, l'afronto amb moltes ganes. Avui el tio suposa que no vindrà a dormir amb mi perquè no em queda tant res i no m'ha dit res de moment. Són les 7 i no m'ha dit res, amb la qual segurament no vindrà. I no res, espero que passeu molt bona nit, espero que jo també passeu molt bona nit i res, un petó, vale? Així que fins ara.